aquesta que impulsa la Fundació Imago en aquesta iniciativa que és la diàspora, que ja arriba a la 7a edició, són molt importants que existeixin i molt importants que rebin el suport pertinent. Una de les coses que ha aconseguit Imago, la 7a, tots els anys de la diàspora i aquesta relació és anar-se canviant aquí molts dels estereotips que tenim amb tot el tema de Colòmbia. Aquest any la diàspora ja té l'epígraf aquest de la diàspora als barris, ja hi ha entitats i més llocs de la ciutat més ficats a dintre del programa i per tant ens sembla que a la 8a, a la 9a, a la que faci falta ens tindreu al costat. En aquest cas, tant perquè Colòmbia, com he dit, és una prioritat per nosaltres, com també, i destaco aquest segon aspecte, perquè dona espai a protagonisme de la creació. I aquest ens sembla que és un element molt important i eficaç de cara a la sensibilització. La diáspora no más podía quedarse reflexionando sobre el tema de Colombia sin reflexionar también en un tema global. Tenemos que asumir un poco de responsabilidad que a todos nos compete, no solamente con Colombia, sino con toda la tierra. Tener claro que somos responsables por acción o por omisión. Que somos hijos de esta tierra, claro que somos hijos de esta tierra. Miren la tabla química, tenemos los mismos componentes de la tierra, todos nacimos aquí, somos hermanos. ¿Cómo puede ser que seamos indolentes ante el sufrimiento de un hombre o de una mujer, ante la muerte de un niño? Si ese niño puede ser mi hijo, ese hombre mi compañero, esa mujer mi madre, el mío y el de cualquiera de todos nosotros.